Hola, bona tarda. Normalment no presentem els cursos a l'Institut d'Humanitats, intentem que siguin situacions el menys protocolàries possible, però avui és un dia molt especial. Inaugurem aquest curs de lectores de Judith Butler. Judith Butler és una autora que estimem molt al CCCB i a l'Institut d'Humanitats, ens ha visitat ja diverses vegades i aquesta serà, crec, molt excepcional. Per celebrar que venia la Judith Butler i recuperant doncs aquesta intenció de l'Institut d'Humanitats de posar en valor el pensament feminista, la filosofia crítica, hem pensat que estaria bé proposar-vos una guia de lectura amb aquelles persones a la ciutat de Barcelona que coneixen i coneixen molt bé la teoria feminista i l'obra de la Judith Butler. No hi són totes, evidentment, perquè hi ha pensadores i professores que no estan a la llista, però estem molt i molt satisfetes, molt contentes del curs que us estem proposant. No sé si coneixeu totes a la Marta Sagarra. També és una amiga de fa ja molt temps del Centre de Cultura Contemporània de l'Institut d'Humanitats. Ha fet alguns cursos molt i molt interessants a l'Institut. Un curs sobre el desig a partir d'un llibre que ella va publicar que es deia, no vull dir malament, que es deia Escriure el desig de la Celestina Maria Mercè Marçal, i va fer un curs monogràfic fantàstic que molt aviat podreu recuperar en àudio al web de l'Institut d'Humanitats. Va fer també una petita lectura sobre el mot revolució a partir de la Helen Sisu, que va ser també molt interessant. Avui inaugura aquest curs de l'Institut d'Humanitats i bueno, només podem donar-li les gràcies. Ella és catedràtica de literatura francesa i d'estudis de gènere a la Universitat de Barcelona. Des de fa ja molts mesos és també directora de recerca al CNRS a París. És la directora d'investigació del Laboratori d'Estudis de Gènere i Sexualitat. Va ser cofundadora del Centre Dona i Literatura, dirigeix la col·lecció Aicària Mujeres i Cultures, forma part del Consell de Redacció de la revista Lectora, en fi, podríem continuar. Us recomano molt que la llegiu i que seguiu la seva activitat i la seva producció perquè és francament interessant. En els propers dies tindrem altres persones que també han col·laborat amb nosaltres i que espero que ho continuïn fent. La Lorena Fuster, que és professora de Filosofia a la Universitat de Barcelona, Meri Torres i Begoña Sáez, del grup Cos i Textualitat de la UAB, la Marina Garcés, professora de Filosofia a la Universitat de Saragossa, i la Joana Massó, que és professora també al Departament de Filologia Francesa a la Universitat de Barcelona. Vull donar les gràcies a totes. Totes no hi són aquí avui, però aprofito perquè ja no presentarem més sessions. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres també i espero que gaudiu molt i que aprenem molt també sobre la Judith Butler. Gràcies. Doncs moltes gràcies a la Susana per aquesta presentació i volia dir també, ella ho ha dit, que se'm sent bé així? Està bé? Val. Quan em van demanar que posés un títol a la sessió d'avui vaig posar aquest títol de l'embolic del gènere i és un títol que no se m'havia... O sigui, que és un títol, és una cita, de fet, de Fina Virulés. I per això, com que ella ha dit, hi ha altres persones pensadores que podien estar aquí però no hi estaran per altres compromisos, una d'elles, i em consta que l'han convidada també, i que és una gran especialista de Butler, entre altres qüestions, és la Fina Virulés, i per això volia també fer-li aquest petit homenatge a base del títol. Bé, doncs, el que se m'ha demanat per començar aquest curs, aquesta primera sessió, és que presenti de manera introductòria el concepte de gènere a partir de l'obra de Judith Butler i especialment a partir de la seva obra més coneguda, que és Gender Trouble, que es va traduir en castellà com a El género en disputa,
que és una traducció una mica, diguem-ne, limitada, no? Perquè gender travel pot voler dir això, però també pot voler dir moltes altres coses. No m'estic ficant amb la traducció, però sí que perquè ja suposo que la majoria de vosaltres ja sabeu anglès i què vol dir travel, i vol dir realment més coses que no disputa. És una obra que es va publicar l'any 90. Judith Butler va néixer l'any 56, és d'una família jueva practicant, nord-americana, estadounidenca, i bé, com us acabo de dir, el que faré és una introducció bastant planera i general a aquest concepte de gènere i aquesta obra. Per tant, segurament moltes de vosaltres i molts de vosaltres ja heu llegit l'obra i potser el que us diré us sonarà una mica ja conegut, però bé, és el que se m'ha demanat i és el que faré. I espero també que al final, amb les preguntes i el diàleg, doncs potser puguem obrir-nos a altres temes que siguin interessants en relació amb aquesta introducció. Bé, potser Butler és la representant més coneguda de el que els oponents del concepte i el terme gènere anomenen la teoria del gènere, com si hi hagués una teoria del gènere, no? Gènere és un terme, és un concepte que es fa servir en estudis de gènere i en altres àmbits també, però no hi ha una teoria del gènere, sinó que n'hi ha moltes. Hi ha tot un debat sobre què és el gènere i com funciona. I el que faré és una mica entrar en aquest debat perquè relacionaré el pensament de Butler amb el d'algunes altres pensadores feministes i alguns altres també pensadors feministes o no. De fet, el concepte de gènere aplicat al sexe, diríem, a la diferència sexual, prové, en certa manera, i això Butler la cita bastant, també aquesta pensadora, de la famosa frase de Simone de Beauvoir que diu allò de «On ne naît pas femme, on le devient». No naixem dones, o no naixem, una no neix dona, sinó que es converteix en dona, esdevé dona. No? També hi ha diverses traduccions possibles per a aquesta frase en francès, després la comentaré a partir de Butler. El que passa que, bé, s'ha de dir que és una mica ambigua o misteriosa fins i tot aquesta frase de Beauvoir, perquè si llegiu El segon sexe és una frase que ella posa com una cita que obre el capítol que es diu Formació. És a dir, un capítol on Simone de Beauvoir analitza la formació de les nenes i de les dones, tot allò que culturalment les converteix en dones femenines. Per tant, està parlant de gènere, està parlant de la construcció cultural de la feminitat. I el que passa que Simone de Beauvoir no utilitza el terme gènere. Recordem que és un terme que en aquest sentit no existeix encara. Podia haver-lo inventat ella, però no el va inventar. Perquè estem parlant de l'any 49. I els primers usos del terme gènere en el sentit que després se li ha donat dins dels estudis de gènere, dels quals parlaré ara, els primers usos daten de finals dels 50 i els anys 60, o sigui que estem una dècada, com a mínim, després del segon sexe. De fet, com he volgut començar per Simone de Beauvoir perquè el primer ús del terme gènere, no el primer, però dins dels estudis de gènere i del feminisme, diríem, el fonament o el principi de voler utilitzar aquest concepte es basa en el fet de voler separar naturalesa i cultura. És a dir, s'havia utilitzat durant segles l'argument de la naturalesa per justificar la desigualtat entre homes i dones. Això és molt conegut, no? I el que passa és que aquest argument de l'essència de la masculinitat i l'essència de la feminitat es veu encara més apoyat, encara més desenvolupat a l'inici de l'època moderna en el sentit cultural del terme, és a dir, en el segle de les llums, a l'època de la Il·lustració, que encara marca de manera molt definitori el pensament actual. En l'època del segle de les llums, els filòsofs
que, per exemple, també van definir la separació de poders, que ja sabem que la van definir, però potser no s'ha aplicat a tot arreu, no? El concepte de democràcia, diria el mateix, però al mateix temps el que van fer, en lloc d'aplicar-ho també al gènere, el que van fer és refermar, reblar, aquesta idea de l'essència de la feminitat. Pensem en Rousseau, per exemple, però també Voltaire, Diderot, tots aquests grans filòsofs del segle de les llums encara més insisteixen en el fet que l'home està definit per la raó, per el seu intel·lecte, i la dona, sempre en singular, l'home, la dona està definida pel seu cos, és a dir, per la naturalesa. I el seu cos el que la porta és a la procreació i, per tant, per conseqüent, la dona ha de limitar-se a l'espai domèstic, a l'espai privat, i l'home, per tant, el seu domini natural és l'espai públic. Justament el feminisme s'apropia d'aquest terme, gènere, per, diguem-ne, posar en qüestió aquest lligam entre el sexe biològic i el que és construcció cultural dels sexes. Aquest és l'origen de l'ús del terme gènere dins dels estudis de gènere, del que serà anomenat els estudis de gènere, i dins del feminisme. Perquè ho dic perquè també hi ha altres usos del terme gènere, inclús anteriors en aquest ús, que venen de la psicologia i de l'antropologia, però no amb aquesta voluntat de separar el que és biològic donat del que és cultural construït, justament per treballar per la igualtat, per aconseguir unes fites determinades. Deia que Butler actualment és la representant potser més coneguda de, no potser, jo diria la més coneguda, la més popular, d'aquesta teoria del gènere, i de fet també deia que no n'hi ha una, però en el fons els opositors a la teoria del gènere, entre cometes, tampoc no s'equivoquen tant, perquè el que el gènere fa, entès d'aquesta manera, és de construir tota una sèrie, no només l'essència de la feminitat, de la masculinitat, sinó tota una sèrie de creences que hem assumit com a veritats essencials, naturals, i que en canvi són producte de discursos i que per tant, diguem-ne, són llocs comuns, però no són veritats naturals i donades. Per tant, ja tenen raó a atacar-la. Per exemple, no sé si va ser molt conegut el que va passar el novembre quan Judith Butler va anar a São Paulo a fer una conferència, bueno, va muntar un congrés sobre democràcia, ni tan sols era sobre gènere. Ella anava a parlar de democràcia i ja des del moment en què va posar el peu a l'aeroport la van atacar, diríem, amb un grup de un grup religiós a cridant-li doncs, assassina de niños, bueno, ho dic en castellà, però en realitat ho diuen en brasiler, no? Etcètera, etcètera. Evidentment, això d'assassina de nens es referia doncs, que les persones, les feministes i la gent que sosté aquest tipus de pensament doncs, estan a favor de l'avortament, etcètera. Però aquesta hostilitat que genera la teoria de Butler, concretament, i el gènere en general, les teories sobre el gènere, en el fons és una prova de que són teories que porten en algun lloc, no? Són teories que posen en qüestió les desigualtats, en plural, profundes que encara marquen les nostres societats. Bé, doncs, com us deia, en un primer moment, el gènere es fa servir per distingir el que és donat, el sexe, del que és cultural, el que és format, que és el gènere. El que passa que després, com veurem, aquesta, a través de Butler, però també a través d'altres autores i autors, aquesta divisió entre sexe i gènere també es posa en qüestió. Però estic avançant i ja hi arribaré. De fet, comencem pel començament, el que provoca aquesta primera divisió entre sexe i gènere, o entre natura i cultura, és les preguntes sobre el seu lligam. És a dir, fins a quin punt el fet de néixer nen o néixer nena, després ja també posarem en qüestió això, porta
a ser home i a ser dona. És a dir, fins a quin punt està lligat el sexe amb el gènere? Fins a quin punt és forçat que néixer nena et condueixi a ser dona, a ser femenina, i segons la norma, i néixer nena et condueixi a ser home masculí, segons la norma. Aquí hi ha hagut tota multitud, diríem, de teories, algunes marcant aquest lligam molt fort, altres diluint-lo i donant molta més llibertat en aquest recorregut. Però per començar ja podíem posar en qüestió, i això ho fan altres teòriques i teòrics, i no només Butler, fixeu-vos que un dels capítols de Gender Trouble és un capítol que Butler dedica a un llibre, a un text, diríem, de Michel Foucault, l'historiador i de les idees i filòsof francès Michel Foucault, que va escriure un text a partir d'un diari del que aleshores, al segle XIX, s'anomenava una persona hermafrodita, que vol dir una persona que tenia uns genitals, unes característiques corporals que no podien definir-la com a home ni com a dona, sinó que era com si haguéssim barrejat. És el conegut text de Foucault sobre Herculine Barbin, que és el nom que se li va donar a aquesta persona, que se la va definir com a dona en el naixement i que va ser criada com a dona durant molts anys, fins que en un moment donat, i aquí és on ve també la qüestió interessant, en un moment donat es va enamorar d'una altra dona i, clar, com que era impensable que una dona es pogués enamorar d'una altra dona, van pensar, aquí passa alguna cosa estranya. I llavors, un bisbe i un metge la van examinar i van decidir que, degut al seu cos, que era, com us dic, entremig, en realitat no era una dona, sinó que era un home. O sigui, van preferir salvar l'heterosexualitat que no la definició cultural que havia rebut el cos el que s'anomenava en aquella època hermafrodita, que després ha rebut altres noms com intersexe, etc. Però el que és important en aquesta anècdota, bé, que no és una anècdota, és un diari molt, a més, molt trist, perquè és un diari que va escriure aquesta persona i que acaba suïcidant-se, perquè la societat en aquell moment, bé, no sé si encara avui dia, però segur que en molts països encara avui dia, això és evident, no estava preparada per una història com aquesta, no? I es va acabar suïcidant perquè, com a dona, no va poder tenir una vida plena, però com a home tampoc. Doncs Michel Foucault comenta aquesta història, aquest diari, que és real, té un pròleg extens i que, on fa tota una teorització sobre aquest fet, i Butler reprèn aquest pròleg o aquest text de Michel Foucault per posar en qüestió, com han fet també altres teòriques i teòrics, el fet que naixem ja nen o nena. És a dir, Butler el que ens diu és, quan neix una criatura, el primer que ens diuen, avui dia ja ens ho diuen abans perquè hi ha les ecografies, no? Però l'any 90 diríem que encara l'ecografia no estava tan generalitzada com avui dia, i llavors pensem més en aquesta mentalitat de que no se sabia el sexe de la criatura fins al moment del naixement, però és igual, amb les ecografies també no s'invalida la teoria. És a dir, al moment del naixement es diu, és nen o és nena? I Butler ens diu, això ja és la primera assignació, ja és la primera assignació cultural. És a dir, no hi ha un cos que precedeixi a l'assignació cultural, no hi ha una naturalesa que precedeixi a la cultura, sinó que totes dues estan totalment lligades. Atenció, perquè clar, aquest tipus de discurs, els opositors a aquest tipus de discurs, el que diuen és, la gent que diu que només existeix el llenguatge, que només existeix el discurs, estan negant la realitat, estan negant que aquí hi ha una taula, que aquí hi ha un micro, que aquí hi ha una finestra. Hi ha allò real, existeix. El cos existeix, té una presència, a part de la seva interpretació. I Butler, evidentment, diu, no és que parlo de Butler com perquè estem parlant de Butler, però no és l'única, evidentment. Butler diu, i tant que existeix allò real, però el que passa que només ho captem a través del discurs. És a dir, que no tenim manera, gairebé, es posa un modelitzador sempre, prudentment, gairebé no hi ha manera de captar allò real si no és a través del discurs, és a dir, del llenguatge. Per tant, aquesta primera assignació, és nen o és nena, no és simplement el reflex d'una realitat,
física, biològica, sinó que ja és una primera assignació que estem fent en aquesta criatura. Això és un pensament, diguem-ne, que encara va més enllà de la separació entre sexe i gènere, perquè en el fons la separació sexe-gènere és útil pel feminisme per dir els models de feminitat especialment, però també de masculinitat, perquè ja ara estan molt de moda des de fa unes dècades els estudis sobre la masculinitat, no? I es parla de masculinitats en plural, es parla de la masculinitat hegemònica, com hi ha una feminitat també, diguem-ne, més normativa i altres feminitats no tan normatives, etc. Doncs bé, més enllà d'aquest fet, el fet de dir que ja estem assignats a un sexe des de que naixem és molt més trencador, podríem dir. En aquest sentit, Butler ens diu que dividir els éssers humans en dos sexes ja és una elecció cultural, perquè hi ha altres cultures que no ho fan, hi ha altres cultures que tenen tres sexes o més. I em direu, bueno, són exemples que, és a dir, la gran majoria de cultures sí que divideixen en dos, però perquè el binarisme és consubstancial amb la majoria de les civilitzacions, però no perquè sigui allò que hi ha, no pertany a allò real fora de nosaltres. El binarisme entra dins del pensament i, per tant, del llenguatge. És a dir, dividir els éssers humans en homes i dones ja és una elecció, però és que dividir les criatures recent nascudes entre nen i nena també és una elecció cultural. I, per tant, Butler, seguint a Michel Foucault, que us recordo que és l'autor de La història de la sexualitat, que ja és un títol que ja és controvertit perquè sexualitat remet a sexe i sembla que el sexe sigui una part d'allò biològic, una cosa que sempre ha existit, és allò que la gent diu, això és de tota la vida, no? Sí, és de tota la vida, però la interpretació, el discurs sobre el sexe, que és el que Foucault anomena la sexualitat, això canvia al llarg de la història i al llarg de les cultures. És un discurs cultural i que, a més, ve de moltíssims àmbits, des de l'àmbit mèdic, l'àmbit religiós, l'àmbit educacional, pedagògic, etc. etc. Doncs bé, Butler es pregunta, fins i tot, què és el sexe? Ja no la sexualitat. Què és el sexe? Té una història el fet de dividir els nens i les nenes, bé, les criatures en nens i nenes en el moment de néixer? I la resposta també podria ser, bé, de fet, dividir la humanitat entre nens i nenes ve d'examinar els genitals, no?, dels nens i nenes. Aleshores, això ja és una elecció també. Hi ha una altra teòrica, Yves Kossowski-Sedgwick, que d'una manera molt graciosa diu, i per què no dividim a la gent segons el nas que tenen? El nas més llarg, el nas més prim, més punxegut, més rodó. El nas és també un membre, no? Direu, home, però els genitals tenen una funció procreadora i per això se'ls ha donat tanta importància. Bé, sí, però tampoc no, els éssers humans no només tenen la funció procreadora, no? Podíem haver triat altres qüestions per dividir la humanitat d'aquesta manera binària. Però és evident que el sexe, en aquest sentit genital, té una importància clau, justament perquè té relació amb la procreació, per l'espècie humana. Però, al mateix temps, si això és així, si el sexe només és procreació, les persones estèrils o simplement que no tenen, mai, no tenen fills no haurien de ser dones i homes, s'hauria de crear una altra categoria per elles. Per tant, la feminitat i la masculinitat o dona i home tampoc no està estrictament lligada al fet de ser mare o pare, sobretot mare. Butler afirma, per contra, que el gènere és el procés que transforma el sexe en una cosa donada. És a dir, és el que ens fa pensar que el sexe és natural. És un procés de naturalització d'una cosa que no és natural, sinó que és ja cultural. En aquest sentit, Butler, com veieu, no és partidària de el sexe és allò biològic, el gènere és allò cultural, sinó que el gènere és allò que fa que pensem que hi ha una cosa biològica donada que és el sexe. Si pensem doncs que el sexe està també, almenys en bona part, construït culturalment,
la distinció entre sexe i gènere en certa manera deixa de tenir sentit. És a dir, de la manera en què ho he explicat, que és la que es va entendre al principi, des dels anys 60 fins als anys 90, en què Butler i altres comencen a qüestionar aquesta distinció. De fet, Butler, en un altre text posterior, que està recollit en el volum que es va traduir com a Deshacer el género, Undoing Gender, en anglès, en aquest llibre té un text que es diu El fin de la diferència sexual, amb interrogant, ho dic en castellà per la traducció, i en aquest text es pregunta a Butler si hem de deixar de parlar de diferència sexual, ja que tot és cultural, no? I per tant no hi ha una diferència sexual donada, biològica, que estigui fora de la cultura. La conclusió a la qual arriba, tanmateix, és molt interessant, perquè la conclusió a la qual arriba, entre parèntesi, perquè després tornaré a Gender Travel, és que el que és valuós no és la resposta a què és la diferència sexual, sinó el que és valuós és fer-se la pregunta. O sigui, diu, mentre podem anar-nos fent aquesta pregunta, podrem anar traient conclusions interessants. Per tant, no és important dir, per exemple, hi ha gent que diu, el feminisme deixarà d'existir en el moment en què tots siguem iguals i no hi hagi desigualtat, no? Bé, el feminisme potser sí, però els estudis de gènere segurament no, perquè els estudis de gènere no desapareixeran mentre continuï la humanitat, diríem, no? Potser quan ens transformem en una altra cosa, doncs s'anomenaran d'una altra manera. Però els estudis de gènere no acabaran, jo crec que el feminisme tampoc, perquè això de la igualtat ho veig una mica difícil, no? Però, perquè a més, com després comentaré, no és només desigualtat entre homes i dones, sinó que entren molts més factors amb el que ara s'anomena, i que està molt de moda també des de fa unes dècades, la interseccionalitat de les desigualtats. És a dir, la raça, la classe social, les diferències econòmiques, tot això es posa en intersecció, evidentment el gènere es posa en intersecció, i l'anàlisi de les desigualtats i de les dominacions és molt complexa per aquesta interseccionalitat, i per tant ha de ser una anàlisi també interseccional. Bé, una altra idea que es relaciona i que és fonamental amb Butler, que és de les més conegudes i que es relaciona amb aquesta idea de és nen, és nena, és la idea de la performativitat, que segur que l'heu sentit, no? I que molta gent ja sap de què va, de la performativitat del gènere. Recordem, creix la criatura i se li diu és nen, o podem dir ets nen, ets nena. Des de petits se'ns diu tu ets una nena, porta't com un nen. Això avui dia ja comença a estar una mica passat de moda, però fins encara, però bé, tampoc no és veritat, perquè potser pels pares i les mares sí que comença a estar passat de moda, però per tot el que ens envolta no. Jo l'altre dia, bé, l'altre dia no, per Nadal, estava en un supermercat a París i hi havia llibres per nens i nenes. Hi havia tota una secció especial per nenes. Tots els llibres eren roses, tot era sobre vestidets, sobre... Això era el Nadal, aquest Nadal passat a París, que penses, bueno, França potser està més superat. No, vull dir que tot es conjumina a encara adreçar les nenes a un camí i els nens a un altre camí. Encara és totalment present aquesta divisió, per molt que lluitem les mares i els pares feministes perquè no tingui lloc. Bé, aquest procés, a partir del Althusser, un filòsof marxista, Butler l'anomena d'interpel·lació. Ens interpel·len i ens diuen tu ets nena, tu ets nen. I en aquest moment, com deia, podem relacionar aquesta idea amb la de la performativitat, perquè el concepte de performativitat en anglès, i ara ja en totes les llengües, diríem, en català i en castellà, s'entén en dos sentits principalment. Un, que és el menys conegut, és el sentit lingüístic. Un verb performatiu és un verb que fa allò que diu. L'exemple més conegut és el verb casar. Jo, bueno, evidentment, si sóc l'alcalde o un jutge o qui té un regidor, diríem, o una regidora, i dic jo us caso, en el moment en què dic jo us caso,
allò es produeix. O també un altre exemple, el més conegut és, un dels més coneguts és prometre. Quan jo dic jo prometo o et prometo això, en el moment en què ho estic dient estic realitzant l'acció. Això és la performativitat en el sentit lingüístic. Què vol dir? Doncs que en el moment en què el metge o qui sigui, o el pare o la mare diu és nen, en el moment en què diu això ja és un nen, és una acció performativa, que diu el que fa o que fa el que diu. L'altre sentit de, en anglès, que després s'ha adoptat en altres llengües, és el sentit de performance, no? Que és aquest sentit, o perform en anglès, que vol dir actuar, en el sentit d'actuació, un sentit proper al món del teatre, al món de la interpretació, en el sentit de l'escenari. Sembla que no tingui res a veure, però té molt a veure. Per què? Perquè Butler, reprenent tota una discussió sobre aquesta teoria de la performativitat lingüística que va tenir Derrida, el filòsof francès Jacques Derrida, amb els lingüistes, que ja no anomeno per no liar la troca, que són els que van establir aquesta teoria de la performativitat, Derrida el que diu és, bé, sí, és veritat que això de que hi ha verbs que diuen el que fan, però atenció, perquè hi hagi performativitat, hi ha d'haver el que ell anomena iteració, que vol dir repetició, no? Ha de ser iteratiu el verb, perquè si jo una vegada, jo o qualsevol, diu, us caso, però ja mai més a la vida ningú diu us caso, allò no té cap valor. Allò és un àpex, no? No és una afirmació així com un bolet que no té cap valor. Perquè hi hagi performativitat hi ha d'haver repetició, reiteració. En termes lingüístics, iteració. I també el que diu Derrida, que és el mateix, però per entendre, si llegiu i Butler us reprèn, és l'efecte de citació. És a dir, a la repetició produeix que la segona, la tercera vegada que diem allò, estem, en certa manera, citant el que ha dit un altre abans que jo. No? I aquest efecte de citació és el que fa que allò tingui sentit i sobretot que tingui efecte, que allò tingui un efecte. En aquest sentit, clar, és la teoria aplicat al gènere, la teoria de la performativitat diu que aquest procés de convertir-nos en dones, agafo l'exemple de les dones, però els homes igual, és un procés que s'ha de basar en una contínua repetició de gestos, de maneres de fer, de discursos, etc. Si no hi ha repetició, no hi ha construcció, no hi ha estabilitat, que és una basada sempre en una inestabilitat, però no hi ha... És a dir, la norma es basa en la repetició dels gestos, de les actuacions, dels discursos. I al mateix temps, agafant l'altre sentit de performativitat, la norma es construeix a base d'actuacions en el sentit del teatre, és a dir, en el sentit de que jo actuo de manera... Jo, també això es diu vulgarment, no? Aquesta persona actua de determinada manera. Però si ho agafem en el sentit del teatre, actuar vol dir fer una representació, fer una actuació de cara als demés. No té sentit que jo em converteixi en dona tancada a la meva habitació a casa meva perquè si no tinc un públic, si no tinc un entorn, allò tampoc no tindrà cap valor. Sempre hi ha aquest efecte de públic, aquest efecte d'aparèixer davant dels altres, que és el que em construeix genèricament. És a dir que en el verb performar, el que ens està també transmetent és que aquests discursos i pràctiques d'actuació sembla que representin alguna cosa precedent, però al mateix temps l'estan construint. És a dir, que aquest efecte de citació és una roda, és el peix que es mossega la cua. No és que hi hagi un acte original, com en el teatre, en què hi ha el dia de l'estrena i després es va repetint a les actuacions. No, no hi ha dia de l'estrena en el gènere. Sempre hi ha actuació constant, no? Sempre hi ha, és a dir, no és una representació d'alguna cosa, d'una presentació inicial, sinó que la representació és actuació sempre. És construcció sempre. Ara bé,
Butler, i això és un dels aspectes també que van xocar més o que van atraure més en el, quan va publicar Gender Trouble, té tota una part del llibre en què es refereix al teatre o a determinat teatre o determinades performances, diríem, que són les performances que juguen amb el gènere per subvertir-lo, amb les normes de gènere. Després parlaré de les normes també, de què vol dir normes. De... Però bé, en el llibre, com us deia, té tot una part que parla d'aquest tipus de performance, que és el que, evidentment, Butler, quan va escriure Gender Trouble, estava, i encara està, vivint al costat de San Francisco, a Berkeley, la Universitat de Califòrnia, i pensem que als anys 80, a San Francisco, hi havia tot una, diguem-ne, una bullida, una efervescència del que és, que ara ja està, ja tothom ho coneix, el que són les actuacions de drag kings, drag queens, és a dir, persones que es disfressen o es vesteixen i actuen de manera hiperbòlica segons el gènere oposat al que ells o elles són suposadament biològicament, no? Després passaré a un exemple d'una actuació d'aquesta, diguem-ne, performativitat genèrica que vol trencar els esquemes. De fet, quan als anys posteriors de Gender Trouble, aquesta teoria de la performativitat del gènere va ser com un xoc positiu per molta gent, per moltes persones que no se sentien còmodes amb la norma o amb la normativitat. Hi ha moltíssima gent que no se sent còmoda amb la masculinitat hegemònica ni amb la feminitat hegemònica, amb algun aspecte, ja sigui també per la qüestió de l'heterosexualitat obligatòria, també. És a dir, moltes de les persones que es van sentir, diríem, alliberades o que es van sentir interpel·lades per Gender Trouble pertanyien a la comunitat gai i lesbiana de Califòrnia i del món, després també quan es va llegir el llibre arreu. Per què? Doncs perquè, com us he dit abans, el gènere està lligadíssim, i això ho ha treballat moltíssim moltes altres teòriques i teòrics, i sobretot una que és Monique Wittig, de la qual Butler es reclama també, que és d'origen francès, Monique Wittig, i que és autora de la famosa frase «Les lesbianes no són dones», que també, quan la va pronunciar als anys 80 en una conferència com això, la gent es va com cridar, van començar, era una conferència en un congrés feminista, llavors, clar, les feministes que de sobte diuen «Les lesbianes no són dones», els va causar un xoc, no? Però què volia dir amb això Monique Wittig? Volia dir que les dones sempre han estat definides en relació amb els homes, amb l'home genèric. La dona, l'home, sempre se'ls ha definit, l'home no, però la dona sempre se l'ha definida en relació amb l'home. L'home se'l pot definir de manera individual, diríem, de manera separada. I direu, i per què ho dius això? Com ho demostres? Doncs aneu, per exemple, al diccionari d'Diderot i de Lambert, la famosa enciclopèdia del segle XVIII, que vol ser el súmum de la ciència i del coneixement i del saber de tot el que ha passat fins al segle XVIII quan es publica, no?, amb molts volums. Doncs si llegeixes l'article dona, la definició de dona és: la dona és la femella de l'home. Evidentment, si llegeixes l'article home, no diu l'home és el mascle de la dona. És evident, ningú se li acudiria, no? Això demostra el que estic dient, és a dir, que la dona sempre se l'ha definit en relació i, per tant, subordinadament a l'home, però l'home no. I, per tant, això té relació amb aquesta idea, com us deia, de l'heterosexualitat obligatòria i de la lesbiana no és una dona. Per què? Perquè segons Wittig, i això era la seva definició de lesbiana, les dones que no es defineixen a partir d'un home o dels homes són lesbianes. Això fa poc, perquè clar, també hi ha hagut molt debat sobre què vol dir lesbiana, no? Què vol dir ser lesbiana. La gent ho relaciona amb la sexualitat, amb el fet de tenir relacions sexuals amb una altra dona si tu ets dona. Però fa poc vaig tenir l'ocasió de parlar amb un grup, una associació francesa que treballa per ajudar
gent que arriba a París i que demana l'asil polític per raons justament de sexualitat, de norma. És a dir, persones que venen de països on, per exemple, l'homosexualitat està penada amb la pena de mort o amb la presó. O persones, la persona que va venir era una noia marroquina molt jove, de 19 anys, allà l'homosexualitat no està penada per la llei, però sí per la societat i per la religió. Aquesta noia, per exemple, només cal saber que en àrab marroquí popular no existeix una paraula per definir lesbiana. Això ja ho diu tot, no? Aquesta noia, només pel fet de que tenia una estètica, diríem, que no corresponia al que el Marroc, al seu ambient, pensen que és una dona, doncs ja estava amenaçada, la seva família la va expulsar de casa, estava amenaçada de violació, perquè allà encara, per desgràcia, es produeixen molt les violacions correctives, que en diuen curatives, i per tant doncs va fugir a París i va obtenir l'asil polític gràcies a aquesta associació que es diu Lesbianes de Color. Llavors la persona que va venir de l'associació, que és una de les fundadores, al final de la xerrada, doncs una persona li va preguntar: llavors vosaltres només ajudeu a lesbianes? I com sabeu que són lesbianes? Perquè, clar, els hi pregunteu, els hi feu un examen. I llavors ella va contestar: diu, bueno, per nosaltres una lesbiana és una dona que arriba a París sola o sola amb criatures, però que no té un home, un germà o un home que la pugui, diríem, protegir, entre cometes. No? Clar, és una definició que en realitat és molt vitigiana, no? És una dona que no es relaciona amb un home, potser en el seu país sí, però en aquest moment, quan arriba i demana asil polític, doncs és una dona sola o dona amb criatures. Tornant a Butler, com us deia, quan va sortir el llibre, doncs la gent va considerar, alguna gent, no només gais i lesbianes, també moltes feministes i moltes persones que no estan còmodes amb aquesta feminitat i masculinitat homogènies i sobretot normatives, doncs ho van veure com una porta que s'obria per l'alliberament, no? De dir, és que si el gènere és construït i es pot ser performat, pot ser actuat, doncs realment això vol dir que podem vèncer la norma, podem convèncer també els normatius de manera relativament fàcil. Clar, llavors Butler va haver de frenar en la segona edició del seu llibre, va dir: bé, és que les normes són molt difícils de combatre, són molt difícils de canviar. No vol dir que no puguem canviar-les, però anem amb compte, perquè el meu discurs no és un discurs de és fàcil, ho podem fer, ho tenim a l'abast, sinó és un discurs de es pot fer, s'ha de lluitar per fer-ho, però no, no és fàcil, no és gens fàcil. De fet, una imatge que s'ha utilitzat per criticar la teoria de Butler és que diu, la gent diu, o alguna gent, és que Butler presenta el gènere com si fos un armari, que dius, ai mira, avui em poso un vestit, avui em poso un pantaló de color vermell, avui no sé què, i cada vestit representa un gènere diferent, no? Butler no ha dit mai això, és una caricatura. Però bé, tot i així va frenar també els entusiasmes, no només les crítiques, sinó els entusiasmes de és fàcil obrir el gènere, obrir la paleta del gènere i sobretot trencar amb la norma. De fet, bé, potser és el moment de parlar de què és la norma, no? I que, estic parlant de norma i normalitat i no he qüestionat encara aquest concepte. Bé, també a partir de Foucault, que és una influència important amb Butler i amb molts altres pensadors i pensadores, encara que Foucault no és gens feminista, justament, per això us deia, hi ha pensadors que no són feministes però que han tingut un pes molt important en el feminisme. Tampoc no vol dir això, ja les que em coneixeu ja ho sabeu, que estigui dient, no, és que clar, el feminisme no va inventar res, sinó que tots són els pares d'abans els que ho van inventar, Foucault, Derrida. No, no estic dient això. Butler és una pensadora originalíssima i, com tots els pensadors i pensadores, es fonamenta amb altres textos de manera crítica, amb altres textos filosòfics contemporanis i anteriors, no? O sigui que quan cito altres pensadors i pensadores no és per minimitzar l'aportació de Butler, sinó tot el contrari. No sé si cal aquest aclariment, però per si de cas el faig. Bé, doncs, pel que fa al concepte de norma i normalitat, sabem, bé, Michel Foucault ho va estudiar com a historiador, i el que Foucault
fa en la seva obra és estudiar com es construeixen les normes que encara perviuen actualment, quan i com, les dues maneres. La conclusió és una mica el mateix que amb la història de la sexualitat, és a dir, que tot ve, o pràcticament tot ve, això del segle XX, almenys, que és el de Foucault, perquè Foucault no va conèixer el XXI, i potser les coses han canviat una mica en el XXI, i això ho trobo positiu. Però Foucault considera que tot el que es refereix a les normes i a la normalitat del segle XX ve del segle XVII, de l'època clàssica, diríem neoclàssica, en català o en castellà, el que en francès s'anomena l'època clàssica, i del segle de les llums. És a dir, que és aleshores quan es construeix la normalitat i també es construeix, perquè segons ell, en aquesta època es produeix un canvi en la noció del poder. I aquí és on Foucault introdueix també aquest concepte que ara s'utilitza molt en els estudis de gènere, per exemple, Preciado l'utilitza moltíssim, que és el concepte de biopoder. Bé, Butler també l'utilitza, però no en els anys 90, sinó més darrerament. El que diu Foucault és que en aquesta època, al segle XVII, XVIII, es produeix un canvi perquè el poder de l'Estat, el poder, diríem, en sentit ampli, ja no actua directament sobre la vida i la mort dels subjectes, dels súbdits subjectes, no? És a dir, ja no és un sobirà que té el poder de deixar viure i deixar morir a la gent, la pena de mort, les presons, etc., sinó que el poder es transforma i de manera subtil s'encarna en això que anomenem la normalitat i les normes. És a dir, en tota una sèrie de discursos, sobretot, Foucault diu, mèdics, molt, però també el discurs de l'esport, per exemple, el discurs no tan religiós, perquè des d'aquesta època la religió baixa, estem parlant d'Europa sempre, i d'Occident, la religió baixa d'influència, però hi ha altres discursos que creixen amb influència, sobretot el discurs de la ciència i de la ciència mèdica. O sigui que el poder segueix dominant els subjectes, però ara és més subtil perquè som nosaltres mateixos que exercim aquest control sobre els nostres cossos, a través del que, per exemple, Preciado anomena la farmacopornografia, no? És a dir, dels fàrmacs i també de tota una sèrie de qüestions relacionades amb la sexualitat. Bé, no entraré en Preciado perquè seria un altre tema, però sí amb el concepte de normalitat. Foucault té un curs, per exemple, un seminari que s'ha publicat sobre els anormals, que diu ell, les persones que no entren en la normalitat. També aquesta època, l'època neoclàssica, és quan les persones que no entren en la norma són tancades, separades de la societat. A l'edat mitjana, per exemple, els bojos corrien pels carrers i, a més, encara tenien, evidentment, que eren maltractats o passaven gana, bé, molta gent passava gana també en aquella època, però a vegades tenien fins i tot un cert, diríem, una certa funció social. A vegades se'ls considerava, doncs, que tenien una certa visió, o eren com visionaris, o que deien la veritat, com els nens, o coses així. En canvi, què es fa al segle XVIII? Doncs se'ls tanca amb asils. Foucault és un gran historiador de les presons i dels asils, també, dels asils psiquiàtrics. La psiquiatria neix a aquesta època, la classificació de les malalties mentals neix en aquesta època. I us recordo que l'homosexualitat, durant moltes dècades i fins i tot segles, gairebé, perquè segons Foucault també és l'autor d'aquesta famosa frase, l'homosexualitat neix al segle XIX. Neix al segle XIX perquè se la classifica com a tal al segle XIX i es tanca a la gent, recordeu el cas d'Oscar Wilde, que és el més conegut, però no és l'únic, evidentment, es tanca als anormals per separar-los de la societat. Bé, Butler, partint d'aquesta idea de la normalitat i de la norma, el que fa és aplicar-ho al gènere i dir-nos que la norma es basa en el que ell anomena uns marcs, frame, un marc, no?, com d'un quadre, d'intel·ligibilitat. És a dir, que ens fan comprendre la realitat. Per entendre la realitat es necessiten uns marcs i aquests marcs es construeixen a través de les normes.
aquests marcs determinen què és normal i què no és normal. Entre altres coses, aquests marcs, evidentment, s'empren per definir què és la feminitat i què és la masculinitat. I el que fa Butler és interrogar-se sobre com funcionen aquests processos de normalització, perquè sempre és també un procés. Un procés que, i això és el més important, deixa fora gran quantitat de subjectivitats, d'individus, de subjectes considerats fora de la norma, que són els subjectes minoritzats, o a vegades el que anomenem també minories, però no perquè siguin, perquè és clar, no es pot dir, en termes quantitatius les dones no són minoria ni en lloc, però si pensem que minoria vol dir minoritzat, aleshores és això, és com el terme raça. Ja sabem que les races no existeixen des de que els biòlegs i els antropòlegs ja van dir això és una construcció racista, no? Les races. Però en canvi és un concepte que encara es fa servir. Per què? Doncs perquè encara funciona. Encara hi ha subjectes racialitzats. I per tant, la raça existeix. No a la naturalesa, a la biologia, però existeix en la cultura. I per tant, segueix existint com a manera de discriminar i discriminar i com a base de desigualtat. En aquest sentit, Butler insisteix molt també en relació amb Monique Wittig i altres persones teòrics i teòriques propers a la teoria materialista del llenguatge, com es diu, que el llenguatge no és un simple vehicle de transmissió, de comunicació. El llenguatge construeix la realitat també. I per tant té un fort impacte sobre els nostres cossos mateixos. Per exemple, Wittig, per Monique Wittig, i això és molt polèmic, la diferència sexual és una mera construcció. No té una arrel biològica, sinó que és una mera construcció social producte del que ell anomena la matriu heterosexual. Bé, a partir de Wittig, Butler críticament doncs, també s'adhereix a aquesta teoria materialista, diríem, del llenguatge, i insisteix molt en la relació, com Foucault, però ella insisteix encara més, en la relació del poder i la sexualitat. És a dir, basant-se en aquesta concepció del poder de Foucault, perquè val a dir també que Foucault el que s'interessa és per com funciona el poder. Diu, no ens preocupem de què és el poder, sinó de com funciona, quines són les estratègies del poder. Doncs Butler el mateix, s'interessa pels mecanismes del poder en l'àmbit del gènere, d'aquesta construcció que ens fa dones, que ens fa homes i que determina aquests marcs, aquests frames d'intel·ligibilitat. És a dir, en el fons la pregunta de Butler és com arribem a ser el subjecte que som, no? I en aquest sentit hem d'entendre que el poder no només és, diguem-ne, repressor. El poder no només censura, reprimeix, posa els anormals a la presó, sinó que el poder també construeix. És a dir, el poder també són els discursos positius, diríem. Els discursos, per exemple, de la salut. Després us passaré ara un vídeo que després comentarem i una de les qüestions d'aquest vídeo veureu que té relació amb aquest discurs de la salut, de qui està prim, qui està gras, aquest tipus de coses, no? Bé, en definitiva, el que conclou Butler és que aquests marcs, aquestes normes, són necessàries. Per què ens construeixen com a subjectes? No podem prescindir absolutament de les normes, sinó que per viure en societat calen normes, en aquest sentit. Ara no penseu que Butler està parlant des d'una posició, diríem, normativa, sinó des d'una posició filosòfica, entenent norma com ho acabo de definir. Però, i això és el que és important, és que el que no hem d'assumir és que les normes són fixes i inamovibles. És a dir, el que no hem de creure, o sigui, o el que hem de treure'ns del cap és la naturalització de les normes. Les normes han estat construïdes, són històriques, i per tant
en la història, encara que no vulguin alguns, canviaran. El que passa que alguns i algunes volem que canviïn més ràpid, no? O volem que canviïn cap a una direcció determinada, perquè pensem que serà més just i més igualitari. Altres volen que canviïn cap a altres direccions menys justes, menys igualitàries. És a dir que les normes, com us dic, no s'han d'entendre tampoc com a lleis. Les normes no es tradueixen en lleis. Butler no està dient, necessitem les lleis, i com alguns feminismes anomenats d'estat, per exemple, que pensen que en el moment en què ja les lleis són igualitàries ja s'ha acabat, ja no es necessita el feminisme perquè ja som iguals davant de la llei. Bé, ja sabem que això és una ficció, no? Que el fet de ser iguals davant la llei no soluciona tots els problemes. Aquí hi ha una anècdota interessant per entendre també la posició queer. No he utilitzat l'adjectiu perquè Butler, diguem-ne que en el gender trouble no l'utilitza perquè és, o no, no l'utilitza en el sentit que s'ha utilitzat posteriorment, però hi ha pensadors, pensadores que es relacionen amb el que s'anomena el queer, i que seria, definint-lo de manera molt bàsica, com aquesta posició que posa en qüestió els binarismes en relació amb el sexe i el gènere, aquesta posició, diguem-ne, més flexible, més movible, referit a la sexualitat i al gènere. Doncs això no té a veure amb l'oposició, per exemple, a determinades lleis. I l'anècdota, arribo a l'anècdota, fa poc em van explicar que el Bidu, diríem, el company de Michel Foucault, que encara viu i està molt viu, va un dia, sí, vull dir que era més jove i és una persona, no és una persona gran, sinó que encara és una persona relativament jove, l'altre dia, doncs, amb un foucaultià que li estava fent una entrevista o estava de visita a casa seva, quan es despedia li va dir, perquè a França, clar, això s'ha de dir abans, a França quan hi va haver el gran debat sobre el matrimoni que ells anomenaven per a tothom, que aquí es va denominar el matrimoni homosexual o el matrimoni gai, doncs allà el mariage pour tous ja sabeu que va provocar molta polèmica. Però és que hi havia gent dins de la comunitat gai i sobretot queer que s'oposava al matrimoni, perquè deien, és una norma constrictiva, no el volem el matrimoni. Llavors, i a més, molts deien, Foucault hauria estat en contra, el pobre s'havia mort als anys 80, no? O sigui que no va viure això. I el seu company, el seu vidu, doncs li va dir en aquest especialista, li va dir, sap què? Diu, Foucault em va demanar en matrimoni. I clar, l'altre es va quedar com, ah, sí? Diu, sí, diu, perquè ell ja sabia que, perquè en aquell moment a Califòrnia, quan Foucault vivia a Califòrnia, ja s'estava parlant d'autoritzar els matrimonis homosexuals entre persones del mateix sexe o gènere. I aleshores es veu que Foucault, especulant, va dir, mira, doncs quan existeixi ens podem casar. I clar, la persona que ens ho va explicar, que és aquest especialista en Foucault, deia, no és una contradicció, no és allò de dir, és que Foucault deia una cosa i després en feia una altra. No, és molt coherent, perquè una cosa és dir, jo estic en contra de les normes tal com són, i una altra cosa és dir, jo estic a favor d'ampliar aquesta norma a tothom, per exemple, no? I per tant jo també, si existeix, m'adheriré a aquesta norma. Bé, en aquest sentit, Judith Butler conclou, i amb això no conclouré, sinó que us passaré un vídeo i després el comentaré i després podem debatre el vídeo i tot el que he dit. Evidentment he fet moltes pinzellades perquè el llibre és molt més ric, però he intentat explicar o introduir els conceptes més claus, que em semblen més claus del llibre, de Gender Trouble. El que fa Butler és concloure que les normes, és a dir, que no podem actuar, no podem performar sense normes, sense marcs d'intel·ligibilitat, però que, com us deia, el que hem de fer és lluitar per canviar-les si no ens agraden. I sobretot, no caure en allò del sentit comú, que tothom diu, ah, és que això és de sentit comú. Quan sentim això ja automàticament ja se'ns han de posar els pèls de punta. Quan és de sentit comú vol dir que aquí passa alguna cosa, que ens estan donant gant per llebre. Perquè normalment el sentit comú vol dir el consens cap allò que el poder ens vol fer portar. No? I així Butler
escriu a Deshacer el género i acabo amb aquesta cita i després vaig cap al vídeo. Diu, encara que necessitem normes per viure i per viure bé, perquè això és un altre tema de Butler, però això ho desenvolupa en altres llibres com el de Vida precària, el Butler és molt conscient de que una cosa és la vida i l'altra cosa és viure bé. I que hi ha vides no vivibles, com diu ella. Són vides, però no són vivibles. En el sentit que són tan precàries, que és un altre dels seus conceptes també, però tot això ja us ho explicaran en les altres sessions, doncs que són vides, en el fons, invivibles. Doncs, reprenc la citació, encara que necessitem normes per viure i per viure bé, per saber en quina direcció hem de transformar el nostre món social, també estem restringides per les normes de manera que de vegades ens violenten, per la qual cosa, per raons de justícia social, ens hi hem d'oposar. Potser aquí hi ha una confusió, ja que moltes persones diran que l'oposició a la violència s'ha de fer en nom de la norma, una norma de no violència, de respecte, una norma que regeix o imposa el respecte per la vida. Però considereu que la normativa té aquest doble significat. D'una banda, es refereix als objectius i les aspiracions que ens guien, els preceptes pels quals estem obligats a actuar o parlar entre nosaltres, les pressuposicions comunament adoptades que ens orienten i que donen direcció a les nostres accions. De l'altra, la normativa es refereix al procés de normalització, a la manera com certes normes, idees i ideals que influeixen sobre l'expressió de la vida proporcionen criteris coercitius per a homes i dones normals. O sigui que sempre hem de tenir en compte aquest doble significat de les normes, no? Les que necessitem i que volem que imperin o que s'obrin i les que són coercitives, repressores i que només porten a la normalitat en aquest sentit. Tant és el mateix que l'expressió normal, no? Quan ens diuen també, oh, això és normal, doncs també de seguida hem d'alarmar-nos, no? Si és normal és que potser no és bo, perquè la normalitat comporta normalment exclusió i les exclusions forçoses mai no són bones. Bé, el que ja he dit és que la norma no és reductible a la llei i que la igualtat política no té per què comportar l'acceptació social d'aquests anormals. Bé, si us sembla, passo el vídeo, i després, que dura 5 minuts, i després el comento i així dono pas també al diàleg. Bé, aquest videoclip, encara no us sembli, és d'un artista francès, sí, no és d'Estats Units, i el paisatge on està filmat és un barri dels afores de París, del que a França s'anomena la banlieue, i de fet és el barri on es va criar aquest noi, que és un activista LGBT, i que en les entrevistes que ha donat ha explicat doncs, el perquè una mica d'aquesta estètica i també la pretensió que té. No? Heu vist que es refereix a episodis que han anat passant durant molts anys, però que van ser especialment forts i seguits a l'època en què Sarkozy era ministre de l'Interior, on hi va haver aquesta crema de cotxes a les banlieues durant nits i nits seguides, que fins i tot va fer que es declarés l'estat d'excepció, que ara ja s'ha normalitzat per la qüestió del terrorisme, però això va passar l'any 2006, que bé, el vídeo és de fa dos anys, és del 16, però es refereix a aquest acte simbòlic de cremar cotxes una mica simbòlic justament d'aquesta exclusió social dels nois de la banlieue. I dic els nois perquè les noies normalment ho tenen més fàcil, encara que normalment no, però en aquest cas sí, per escapar a través de l'estudi, de l'escola, de les constriccions, de les normes de masculinitat també que imperen en aquests ambients. Aquest noi, el que es diu Kid Ismail, bé, evidentment és un pseudònim, en les entrevistes que li han fet, diu coses com, que això és el que també ens ha de fer pensar, perquè el vídeo justament el que pretén és subvertir les normes genèriques a través de
una subversió d'un gènere molt codificat que és el videoclip hip-hop o house o no sé com... Bé, no em ficaré en això perquè no hi entenc, però sí, perquè ell l'anomena house ballroom, que no sé per què, però jo em pensava que era hip-hop, però es veu que no. Sí, està molt influït pel hip-hop, això ho diu ell. I doncs el que fa és subvertir, o sigui, agafar-se amb un gènere musical i visual molt codificat, que és aquest gènere tan masculinista, tan misògin també, però subvertint-lo a partir d'aquesta estètica, a partir de l'ús també o de la presència de drag queens, de homes obertament gais, perquè heu vist que en aquella escena en què dos nois s'aparten i xiu-xuegen, sembla que sigui una escena de com d'intercanvi de droga o d'alguna cosa, i resulta que és una escena de seducció, no? Entre dos nois. Doncs bé, a través de l'homosexualitat masculina i de la presència més que la presència, l'actuació violenta d'aquestes drag queens contra el cotxe, doncs intenta subvertir les normes de gènere en els dos sentits, del hip-hop o del que sigui, i de gènere en el sentit que li hem donat i que li dona Butler. Però el que sorprèn, i per això he dit abans del poder dels discursos, és que ell diu que evidentment va haver de sortir del seu barri, que per això la dansa i la música li va servir per obrir-se a un altre món, perquè era gai. O sigui, en el seu barri no, ni la seva família ni els seus amics, companys, podien acceptar que ell fos gai, però després en una entrevista diu, evidentment també ha patit racisme perquè França, encara contradint la realitat, es pensa blanca, encara es creu blanca, contradint tota la realitat perquè ja no ho és, però hi ha molt racisme i ell l'ha patit. Però diu, el que m'ha fet patir més com a discriminació, com a agressió que he rebut, com a violència que he rebut, és ser gras. Clar, és fort, no? Perquè el veus i bé, tampoc no és obès. No sé com dir, i és una afirmació que justament ens suggereix aquest poder de la norma del cos sa, no? Tots volem estar sans, però aquest discurs sobre el cos sa, el cos perfecte, finalment, doncs és una arma també de censura i de violència simbòlica i a vegades física molt important. I aquest noi doncs ho diu claríssim. Una altra cosa que també diu i que ens demostra allò que us deia de la interseccionalitat de les dominacions és que van filmar el vídeo en el barri real, ja es veu, on ell va créixer, i resulta que van haver de barallar-se amb els nois que estaven allà perquè els nois els deien fora d'aquí, maricons, això no és un barri per maricons. O sigui, que us tradueixo literal, eh? Clar, és, sí, és aquelles coses que el pobre doncs, que fa això per obrir la norma, per trencar amb les normes, doncs es troba que els seus companys, veïns, família, doncs més aviat ho reben molt malament. Bé, no sé si voleu començar pel vídeo o pel que he dit, però en tot cas tenim uns minuts per preguntes, comentaris, tot el que vulgueu. I la Susana té el micro per anar-lo passant. Bé, val a dir que aquest noi és francès, però la seva mare és camerunesa, o sigui que per això va patir tant racisme, perquè pertany a la primera generació, diríem, perquè ell va néixer a França, però la seva mare no. Per tant, és considerat un immigrant, no? Encara que ell ja hagués nascut en aquest barri. Aquí hi ha un... Hola. Hola. Mira, te quería hacer una pregunta de un concepto como súper específico de lo que trabaja Butler, como para conocer un poco más de antecedentes, desde dónde lo plantea, que es justamente el concepto de devenir en el género, que todavía no logro como recabar tantos antecedentes como desde dónde en el fondo lo,
como qué otros autores, sí, o etcétera. Está muy claro. El concepto de devenir lo saca de Deleuze y Guattari. Gilles Deleuze y Félix Guattari son dos, bueno, un filósofo y un psicoanalista, digamos, que escribieron una obra en dos volúmenes muy importante, muy influyente, muchísimo, porque Deleuze es de con Foucault, yo diría, y Butler, que son tres de los, y Derrida también, ya son cuatro, otros también, bueno, no vamos a hacer una escalada, pero son de los filósofos más influyentes ahora mismo, aunque Deleuze es de la misma generación que Derrida, más o menos, y que Foucault. Y escribieron esta obra en dos volúmenes que se llama, bueno, el concepto de devenir lo sacan de uno de los volúmenes, que es El Antiedipo, el otro se llama Mil Mesetas en la traducción española, y el título general de la obra es Capitalismo y Esquizofrenia. Y como muestran todos estos títulos, es una obra que critica el psicoanálisis freudiano, por eso se llama El Antiedipo, y también el capitalismo, digamos, ¿no? Y toda la la sociedad que antes se llamaba de consumo, la sociedad capitalista o el sistema capitalista. Y el concepto de devenir lo crean ellos y lo aplican a toda una serie de devenires. Devenir es, significa lo que significa, ¿no? Transformarse en, pero ellos lo aplican a toda una serie de procesos de lo que llaman desterritorialización, que equivale a lo que podríamos llamar, que no lo llama Butler así, pero podríamos llamar desnormativización, porque la desterritorialización, que muchas veces la gente lo entiende mal, porque se piensan que es una cuestión de espacio, de territorio solo. Y hablan de desterritorialidad, de desterritorialización cuando pues, hablamos de migraciones, de gente desplazada o de gente que trata la lengua francesa, por ejemplo, desde una perspectiva poscolonial. También son ejemplos de desterritorialización, pero no tiene por qué la desterritorialización tener relación con el espacio. Y pongo el ejemplo o algún ejemplo de Deleuze y Guattari, el ejemplo más evidente en relación con Butler es el devenir mujer. Para ellos, devenir mujer es totalmente lo contrario de devenir mujer en el sentido normativo. Es decir, devenir mujer es hacer estallar las normas de género para devenir minoritario, que es otro de los devenires de los que hablan. Devenir mujer, devenir minoritario, son formas de ir, o sea, de abrir las normas o de cambiar las normas. Otro concepto que también sacan del espacio, pero que va bien para entender este concepto, es el de cartografía. Por ejemplo, nuestro cuerpo no tiene un orden natural. Nuestro cuerpo existe, pero no tiene un orden natural. Los órganos los hemos definido nosotros, los médicos, los sabios, ¿no? Los biólogos. Y este orden, esta explicación es cultural. La ciencia es un discurso también. La ciencia médica no se limita a reflejar algo. Lo interpreta y, por lo tanto, lo está creando. Por eso, otro de los devenires de Deleuze y Guattari es el devenir cuerpos sin órganos, que no quiere decir que nos saquen los órganos, sino quiere decir descartografiar este orden, ¿no? Y esto lo hacen los artistas, también los performers muchas veces, este tipo de actuaciones que van contra lo que pensamos que es natural en el cuerpo. O sea, que el concepto de devenir viene de Deleuze y Guattari, para contestar simplemente. Sí. Aquí. Marta, yo no me acuerdo si era en Deshacer el género que Judith Butler, cuando habla de la oposición entre los culturalistas y los naturalistas, ¿no? Sí. Creo que llega a la conclusión, citando a Freud justamente en Pulsiones y destinos de pulsión, termina diciendo algo así como que no se puede
ni enfocarlo de las explicaciones causales, digamos, ¿no? Sí. No se pueden enfocar exclusivamente desde la constructividad, uh-huh, ni desde la naturalidad, sino en su densa convergencia. Uh-huh. Y me pareció estupenda la, sí, sí, la sí, conclusión. Sí, porque una trampa también es justamente esta oposición entre, o sea, o este término que se ha creado de constructivistas, ¿no? Que normalmente es peyorativo. O sea, sí, claro, es una, por ejemplo, Butler, sí, es una de estas constructivistas que dicen que todo es construido, que no existe nada, que no hay nada, que todo es ficción o todo es construcción cultural, todo viene de aquí. No es una filosofía idealista la de Butler, por ejemplo, sino que ella, desde como los psicoanalistas, evidentemente que hay lo real. Lo que pasa es que lo real está imbricado, con, como has dicho muy bien, con el discurso, con la interpretación, y por lo tanto no hay una aprehensión directa de lo real, sino que siempre está, digamos, mediatizado, ¿no? Y en este sentido también se ha dicho mucho que Butler es anti-psicoanálisis. Y no es verdad, para nada. Primero, que ella utiliza mucho el psicoanálisis. Y segunda, que, por ejemplo, la frase de Simone de Beauvoir, que he citado, de «On n'est pas femme, on le devient», no es exactamente una cita de Freud, pero Simone de Beauvoir se inspira en la conferencia de Freud sobre la feminidad para escribirla, o sea, parafrasea a Freud diciendo esto. Freud ya lo había dicho, en cierto modo, antes que Simone de Beauvoir, porque a Freud muchas veces se le cita, por ejemplo, con «la anatomía es el destino» y «oh, qué horror, el psicoanálisis». Pero ya sabemos que, bueno, que no hay que descontextualizar las citas, y segunda, que hay otras que dicen lo contrario, ¿no? Freud siempre hay que ir con cuidado, bueno, como todos, también con Butler. Si se citan cosas concretas, siempre podemos realmente sacarlos de madre. Pero sí, creo que tu resumen es fantástico. Hola, gracias por aclararnos un poco el lío, porque va a ser más fácil leer a Judith Butler ahora. Yo siempre me he preguntado, es cierto que desde una perspectiva cultural creamos el género, yo estoy totalmente de acuerdo, pero siempre he tenido la curiosidad de los homosexuales, pese al... A ver cómo me explico. Al gran ataque o la gran cultura contraria que tienen detrás, muchas veces se sienten atraídos por cosas que aparentemente o culturalmente pertenecen al otro género. Es decir, es una generalización, pero sí parece que muchos chicos que hacen ballet, perdón por generalizar, pero pueden ser en un porcentaje más alto homosexuales, y pese a recibir insultos, críticas, ataques, se sienten atraídos realmente por eso. Y en el caso de las mujeres lesbianas igual, e incluso de los y las compañeras transexuales, que en ocasiones, o sea, pese al dolor que les causa, a la discriminación, a los insultos, sí sienten una atracción, no sé si casi innata, por cosas de hechas género. Entonces, no sé si se ha dedicado a algún estudio, hay alguna teoría de esto, o cómo se encaja esto dentro de las teorías de Judith Butler. Pues realmente sí, hay, de hecho hay muchísimos estudios, ¿no?, sobre transexualidad, sobre homosexualidad, no podría citar uno porque hay muchísimos, pero una posible respuesta a esta, hay muchas, muchas respuestas. Una es que ya tú ya has sido prudente porque has dicho algunos, no todos, porque lo que se tiende socialmente, y eso es mentira, digamos, es mentira en el sentido que es falso, es a caricaturizar, ¿no? El homosexual masculino es el gay afeminado, y no existe otro modelo. Y la lesbiana es la chica hombruna, ¿no? Y no existe otro modelo. Es evidente que esto es falso, porque hay de todo en todas partes. Pero sí es verdad que el binarismo lo tenemos dentro, o sea, es lo de la norma que decía, ¿no? Es muy difícil escapar al binarismo. Entonces, las personas que quedan fuera de la norma, por ejemplo, por sentirse atraídas por personas del mismo sexo, pues muchas veces entran dentro de este binarismo y
actúan, performan, según lo que ellos creen o ellas que es el otro género, ¿no? Y en este sentido puede ser por voluntad de, digamos, desencajar la norma, porque en este vídeo que he mostrado, si en lugar de drag queens fueran hombres, chicos heterosexuales, o bueno, en todo caso, que no lo supiéramos, que lo imaginásemos, sería un vídeo más del género y no sería para nada rompedor, ¿no? Digamos, aunque rompiera muchos coches. Lo que rompe es esta, justamente este desplazamiento. O sea, que a veces el desplazamiento, aunque sea binario, ya es rupturista. Otra cosa que nos podemos preguntar es si realmente cosas como este vídeo o el hecho de vestirse como el, supuestamente el otro género, el otro sexo, son rupturistas ya de por sí de la norma o no. Porque esto Butler también lo dice muy claro. No toda representación de personas transvestidas, por ejemplo, es disruptiva de la norma. Puede ser de lo más conservador. No sé cómo se llaman esos, los chungos, no, los, esa pareja de humoristas españoles que se visten siempre de mujer, o uno de ellos, ya no me acuerdo. Eso, los morancos. No, es disrupción de la norma. No, o sea, por mucho que se vistan de mujer, al revés, están reforzando los estereotipos. Me parece a mí, no sé si estáis de acuerdo, ¿no? O sea, que no, el hecho aparentemente romper con la norma no siempre quiere decir que realmente se rompa con ella. No sé, bueno, no sé si he contestado, pero algo sí. Sí. Bueno, depende, porque en, Butler, con los drag queens y drag queens, Butler sostiene que el reforzar, o sea, el hiperbolizar la conducta supuestamente femenina, como es tan hiperbólica la actuación, ya conduce a una crítica, digamos, o a conduce a que veamos que es una actuación. Eso es lo que decía Joan Rivière, ¿no? Ya en los años 20. Es decir, la feminidad ya es una mímesis, ya es una actuación. Sí, ya es una representación de algo. No, no es que sea natural, sino que ya es una actuación. Por eso el maquillaje también, ¿no? En este sentido se explica, la feminidad es una actuación, por lo tanto necesita maquillaje, necesita vestido, mucho más que la masculinidad que está más naturalizada, además. Hola. Hola. Yo quería preguntar por, o sea, hemos visto que generalmente todos los procesos de desnormalización son luchas muy agónicas, generalmente todas parten de una premisa compartida de que gran parte de lo que creemos natural es un constructo social. Probablemente hay una pugna, ¿no?, ya a nivel más de sociedad por aceptar esto. Pero en general son casi todas dolorosas. Entonces yo mi pregunta es si hay registros de algún proceso de desnormalización no tan violento, no tan conflictivo, que, o sea, precisamente por el cuestionamiento identitario que supone a toda la gente que se siente cómoda con la norma o, en todo caso, que la reproduce tranquilamente, digamos, o sin hacerse muchas preguntas al respecto. ¿Si hay alguna manera de hacer esto sin que sea un proceso doloroso para ambas partes? Bueno, yo creo que hay maneras de minimizar el dolor y la tensión y la violencia que supone, ¿no? Una de las maneras es hacerlo en grupo. Justamente en Estados Unidos y en algunas otras culturas, digamos, sociedades, la noción de comunidad es muy importante en este sentido de la lucha contra determinadas normas. Es decir, el sentimiento de formar parte de una comunidad de personas que luchan y se sienten excluidas de la misma forma que tú, como sujeto o como individuo, esto, en cierto modo, puede paliar este dolor y esta violencia. Pero yo creo que siempre hay una tensión y una violencia en
el hecho de querer romper, ya la misma palabra lo dice, con una norma o incluso ampliarla, porque es un proceso desgarrador. ¿Y por qué? Pues porque afecta la propia identidad. Nuestras identidades no son monolíticas, sino que son complejas y en continuo devenir, precisamente. Y por lo tanto, cada vez que cuestionamos algo, nos estamos cuestionando a nosotros mismos, y esto tiene que ser doloroso por fuerza. Bueno, doloroso. En todo caso, es un proceso que no es festivo, o puede ser festivo también por momentos, pero que es un proceso que cuesta y que en este sentido puede ser y suele ser doloroso. No pienso en ningún caso de proceso que no lo sea. Por ejemplo, trasladándolo a la cuestión descolonial, se puede decir, bueno, hubo muchas guerras de independencia de las colonias, ¿no? La guerra de Argelia, por ejemplo, fue dolorosísima, porque, sobre todo para los argelinos, pero también para los franceses, porque también murieron franceses, etc. Pero, en cambio, la independencia de la India fue mediante la no violencia. Pero bueno, como se ha dicho, la no violencia es una gran violencia, porque para ejercer, bueno, y lo estamos viendo, ¿no? También, es decir, para ejercer la no violencia, esto también produce una tensión consigo mismo y con los demás, que puede causar igual violencia de otro modo que la lucha violenta, o en todo caso igual tensión, igual dolor, otro tipo de dolor quizá, pero igual dolor. No pienso en ningún, no sé, a lo mejor a alguien se le ocurre, pero no se me ocurre ningún caso que no haya implicado sacrificio incluso, ¿no? La noción de sacrificio está muy presente en la historia, por ejemplo, del feminismo. Una película tan mainstream como Sufragistas, en cierto modo, bueno, no en cierto modo, recoge historias reales de mujeres, sobre todo de clases sociales no protegidas por su marido, por su pertenencia a determinada clase, que fueron pues no solo condenadas a prisión, sino separadas de sus hijos, por ejemplo, o internadas en asilos psiquiátricos por luchar por una cosa que nos parece tan evidente hoy en día como el voto de las mujeres, ¿no? O sea que las luchas siempre tienen su lado doloroso, yo creo. Sí, jo volia comentar sobre una cosa que acabes de comentar, no, sobre aquesta asimetria, en certa manera, en la subversió de la norma, des de la posició, diguéssim, neutra o des de la posició minoritzada, no? Per exemple, estic pensant en aquest vídeo, potser la subversió de home cap a performativitat feminitzada, cap a drag queen, no seria el mateix que si fos al revés, anant cap a una posició neutra que potser ni es notaria. Sí, és molt important això que dius, perquè el que cal recordar és que tots els discursos sempre són situats, no? I això és fonamental, o sigui, no és el mateix que jo digui una cosa com a dona blanca universitària, per exemple, que si jo, doncs, fos una dona o un home negre, com posem el cas d'aquest noi, no? Un home negre d'aquesta barriada, fill d'una camerunesa que ha emigrat a França. Però justament el que té valor és que, vaja, el que té valor, el que hem de considerar d'aquest vídeo és que la posició d'aquest noi és molt minoritària, perquè coincideixen diversos factors, no? És un home, podríem dir, ah, com que és un home ja està en el top, segons el gènere. No, perquè és un home, però és un home gai, negre, que combinat és molt pitjor, perquè, com diu ell, quan ell anava a la comunitat gai francesa, tampoc no el rebien bé, perquè com que la majoria eren francesos blancs, doncs deien, ah, ets de la barriada tal, ostres, ja començava a veure si ens robarà la cartera. O sigui, és que els prejudicis també, clar, estan a tot arreu. I després, quan ella, doncs, la meva mare és dona de fer feines, ah, val, o sigui, és allò, ah, també, però a canvi, doncs, la meva mare és professora, no? No parlo de la meva, sinó del suposat interlocutor d'ell. En aquest sentit, concretant en el vídeo, jo penso que la posició del que l'ha fet és una posició molt minoritzada per la raça, entre cometes,
per la condició homosexual barrejada amb aquesta i sobretot per la qüestió social, per l'extracció social com, i econòmica. Bueno, sobre la pregunta de los grupos minoritarios, pero también sobre la cuestión de si hay alguna manera de pasar por este proceso de forma no dolorosa. Quería hablar sobre el concepto de vergüenza, que también Butler vuelve sobre él, sobre todo cuando se cartea con Eve Sedgwick, que también es una enamorada de este concepto. Digo enamorada porque creen ambas que es muy útil. Siempre he querido saber cuál es la opinión de Butler sobre la vergüenza, porque tengo entendido que Sedgwick tiene su teoría del closet y me llama la atención el closet con respecto al video este que estamos viendo. Sedgwick dice que el closet son dos vergüenzas, ¿no? Es decir, una es, digamos, ser homosexual y la otra es tapar el ser homosexual. Es decir, hay un segundo gesto que tapa el primero. Cuando eres descubierto, sientes dos vergüenzas. La primera, ser homosexual, y la segunda, que te inventaste un gesto para tapar el gesto homosexual. En este caso del video, veo que claro, hay toda una construcción queer allí, también hay un closet, porque los chicos siguen siendo estos chicos gangsters de esquina, con las bambas, con las gorras, que de alguna manera es un closet, ¿no? Porque no sé, es decir, también se están escondiendo detrás de esa figura gangster, y esa figura gangster no se pierde en el video, a pesar de los peluches y de las boas y de los pasos de baile, del voguing y todo esto, aún se esconden tras esos chicos de barriada, ¿no? Y todos estos gestos de las comunidades negras de Estados Unidos también, un poco prestados los gestos. Entonces quería que hablara sobre el concepto de vergüenza de Butler, que siempre es algo que me gusta mucho. ¿Y qué piensas con respecto al video? O sea, ¿dónde encubren la vergüenza estos chicos? Sí, justamente tienes toda la razón, pero este vídeo es como es una historia, digamos, ¿no? Y tendríamos que ver otros vídeos de este cantante. Por ejemplo, uno que hizo después, o antes, no me acuerdo, que se llama Teardrops in the Box, o sea, lágrimas en la caja, ¿no? Y es sobre un tema muy estereotipado también, que es estereotipado, pero tiene relación con lo que acabas de decir, es la salida del armario, ¿no? Es un chico, es el protagonista, pero con una estética totalmente distinta, es descubierto por su madre, que es una mujer negra, supongo que no es su madre de verdad, bueno, seguro que es una actriz, y es descubierto porque le descubre vestidos, una peluca de mujer y unos vestidos y unos zapatos de tacón en su habitación. Entonces le dice, ¿qué te pasa? ¿Eres gay? Aquí no cabe, en esta familia no cabes. Y entonces él se marcha de su casa y encuentra refugio en una sala de baile donde ahí cada uno pues sale con una estética totalmente diferente. Y hay mujeres, hay hombres, hay drag queens, drag kings. Y ahí, en este vídeo, el Kid Ismile tiene una estética completamente distinta, que ya no es el del chico de barriada para nada. O sea, yo creo que en este vídeo tu interpretación es correcta, muy acertada, porque ellos lo que intentan, o él, es digamos, desnaturalizar o desfamiliarizar un vídeo que hemos visto mil veces, que es este vídeo de chicos de barriada que bailan de determinada manera, que se mueven de determinada manera, pero que en otros vídeos ya abandona esta imagen y hace otras historias completamente diferentes con él mismo también, disfrazándose o vistiéndose, digamos, de maneras muy diferentes. O sea que yo no diría que hay un armario aquí, sí, o un closet, sino que hay una cita, hay una adscripción a un género en el sentido de género musical
y un intento de subversión que puede ser limitado, por supuesto, por muchas cosas, de algunas de las cuales tú ya has dicho, como por ejemplo el hecho de que todos son chicos, ¿no? Que no hay, bueno, hay alguna mujer, parece cis mujeres, pero tampoco no se sabe muy bien. Pero sí que hay toda esta gestualidad y toda esta, realmente esta familiaridad con, como tú dices, con imágenes que sobre todo nos vienen de Estados Unidos, más que de Francia. Y respecto al concepto de vergüenza, tú lo has explicado muy bien, no sé qué añadir. Es decir, que esta doble vergüenza, ¿no? del armario, o sea, la vergüenza de la persona homosexual y la vergüenza de cuando es descubierta, cuando es sacada del armario, digamos, de haberse ocultado como tal. Y en este... vulnerable. Exacto. Sí, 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 por eso es tan discutible también, hablando de dolor y de violencia, esta táctica que algunas comunidades o grupos gays, especialmente en Estados Unidos, hacen de el outing, ¿no? El sacar del armario a personas públicas, a políticos o a deportistas, como manera de mostrar que homosexuales hay en todas partes, digamos, incluso entre los homófobos. Pero, por ejemplo, en Francia, esto hubo un debate cuando hubo las últimas elecciones, porque se decía que Macron en realidad tenía una relación homoerótica con una persona, ¿no? Y sus adversarios, bueno, esto ocurrió en Internet porque no llegó a la prensa, quisieron... mostrarlo, porque como se vendió mucho su imagen heterosexual con su mujer, que es mayor y que estaban tan enamorados y que toda esta historia un poco kennediana también, bastante horrible, bastante anticuada, entonces también era como una manera de decir, no, pero él es como todo el mundo, o sea, no es una especie de figurín heterosexual, sino que es como todo el mundo y tiene sus... contradicciones o sus lo que sea, pero al final no se hizo porque las mismas comunidades gays dijeron no, porque esto es una violencia que no nos conduce a ninguna parte, o sea, no hubo ningún grupo LGTB que llegara realmente, por si dijeron que habían fotos, que habían cosas, a lo mejor es que no las habían también, pero yo creo que las habían y que en realidad nadie quiso finalmente sacarlo a la luz. No sé si hay una última pregunta o aquí. Una observación pequeñita con respecto a salir del armario. Judith Butler creo que es la que dice, no me acuerdo si es ella o es Sedgwick, la que dice que salir del armario implica entrar en otro armario, porque cuando alguien dice que es lesbiana, el otro no sabe lo que eso quiere decir. Sí, claro, es lo de las normas y de... Antes ya he hablado de esto, ¿no? Que es lesbiana, sí. Gracias por la presentación. Lo mío no es una pregunta, es más un comentario sobre un comentario que has hecho, que me ha hecho sentir un poco incómoda, porque cuando hablabas de la chica marroquí... Sí. Has dicho que, bueno, que el Islam castiga la homosexualidad y no, que... No, no he dicho esto para nada, ¿eh? Bueno, es lo que hemos entendido. No, aquí. Es que quiero que quede claro porque yo trabajo sobre autoras magrebíes y con personas magrebíes y no. Lo que he dicho es que esta chica marroquí pertenecía a un entorno y a una familia que no aceptaban la homosexualidad y que en su caso pues la echaron de casa y la amenazaron con violarla, pero no que esto ocurra en todas partes en Marruecos, ni en todos los ambientes, ni en todas las familias, ni mucho menos. Y no he hablado de Islam para nada, no tiene nada que ver con la religión. Esto era, bueno, aparte... Has dicho que la religión lo prohibía o lo castigaba. No, igual, no he así, dicho aquí es lo que a lo mejor me equivoco, es lo que hemos entendido aquí, por eso te lo comento. No, me parece que no lo he dicho, pero ¿verdad? No. Me extraña porque nunca lo digo esto. Bueno. creo que a lo mejor has entendido otra cosa. Lo que sí es verdad, lo que sí he dicho, es que en árabe popular no existe una palabra para definir lesbiana. Sí, claro. Esto nos lo dijo esta chica, yo no sé árabe popular, lo dijo ella.
Pero responde un poco a lo que decíamos ahora y a lo que he dicho antes, que no exista una palabra para definir lesbiana no quiere decir que no haya lo que nosotros entendemos por lesbiana. Sí, sí. Es evidente que hay personas que se quieren del mismo sexo, hombres con hombres y mujeres con mujeres, porque esto lo hay en todas partes del mundo. Lo que pasa es que la definición, la clasificación y la exclusión que comporta esta clasificación, esto es diferente en cada país, en cada entorno cultural. En su caso, por lo que sea, pues desgraciadamente, de todos modos, es verdad que la homosexualidad que existe en el Magreb, yo trabajo en una asociación que se llama Red Universitaria y Científica Euro-Mediterránea sobre las Mujeres y el Género, y en el comité directivo está una persona argelina, bueno, mujeres, somos todas mujeres, una argelina, una marroquí, una tunecí, una francesa y yo. O sea, un poco representando algunos países, no todos, algunos países mediterráneos. Y cuando hacemos cosas sobre género y mujeres en Marruecos, que hemos hecho en Tánger, en Casablanca, en Rabat, o en Argel y en Orán y en Túnez, pero sobre todo en Marruecos y en Argelia, hemos visto que ahora, desde hace poco, hay chicos y chicas jóvenes que ya abiertamente se organizan y hablan de homosexualidad. Pero esto lo hemos visto en los últimos 4 o 5 años. Hace 10 años no existía. Estaban en la clandestinidad, digamos. Bueno, en Argelia todavía lo están, por ejemplo. En Marruecos ya no, y en Túnez tampoco, y lo cual está muy bien. O sea, yo me alegro mucho. Pero en Argelia todavía no, ¿eh? Y no es por cuestión de religión, porque no tiene nada que ver con que sean personas religiosas o no religiosas, como aquí. O sea, aquí hay los gays, hay una asociación gay dentro de la iglesia, o sea que no hay gays que son católicos y no lo ven como una contradicción, y yo tampoco. Pues lo habíamos entendido mal, disculpa. Doncs si no hi ha més preguntes, si us sembla bé, ho deixem aquí. Ens tornem a veure d'aquí a uns dies. Gràcies.